Ei, molt bones a tots. Benvinguts al canal i benvinguts al capítol 3 ja de la sèrie. Anem a començar la lliga d'una vegada, no? I he jugat amistosos, no? I n'he guanyat 2, que no m'ho esperava del tot. I 2 derrotes, però justes, les derrotes, 2-1 i 2-0. Bueno, va. Anem a seguir, va. S'ha tancat el mercat de fitxatges, crec jo, i encara continuen aquí a acceptar... no, clar, agost, tio, té d'acabar agost per acabar el d'allò, va. Pel partit, no? Jugant contra el Cova Piedade, va. Anem a avançar. Va, no, 5 defenses no, tio, 4-4-2, defensiu, fantàstic, tu, escolta, aviam, aquí podem canviar, no? El 15 ha pujat de valoració, no? Ficarem aquest per aquest i aquest per aquest, no? Vale, va. Doncs així em sembla que està... Després faré canvis, no? A la mitja part i això, no? I em sembla que ho tinc tot ja fet... ja, va. Enviar equipo, continuar... I anem a... Comienza el partido, va. Em dieu als comentaris, ara, en sèrio? No, de veritat. Us ho dic en sèrio, digueu-me als comentaris. Què voleu fer? Si voleu passar ràpid o podeu passar lent. I dieu-me coses, no dieu bon vídeo, Yuri, bon vídeo, ja està, no, tio, jo vull més coses, tio, sisplau, va, home, que no costa res, cago en Déu. Va, pel partit. Quins som? Els taronges, no? Va, el xut, el parar del porter. Ai. Bueno, va. Minut 16 de la segona primera part. Va. Penalti, gol. Hem marcat de penalti, vamos. Vamos. Sí. Va bé això, Va bé. Va. Minut 27, Va. El contraatac, vigilem. Cuidado, vale? Va. Que no ens marquin, sobretot. Defensem bé, Va. Contraatac, el xut, fora. La sort que són dolents, tio, i no saben fer res. Minut 42. Ens poden empatar el porter que salva l'equip. El porter que s'està lluint. Ojo la defensa. Ojo el xut, fora. Mitja part, vamos, va. Oita, ataquem nosaltres o què? Va, que podem. Otro gol, ui, que poquito. Molt bé. Va, sí. Vale, tranquilitat, vale? Los niveles lucen bien, molt bé. Seguiré cerca... Per què hi ha faltes d'ortografia? Va, anem a continuar amb el joc i que no ens empatin, sobretot, va. Hòstia, ha ficat 4 delanters, pues jo també faré canvis, no? D'aquí, oita, el xut, anava a cantar el gol. Va. Se'n va d'un, xuta, el pal, pilota al pal. I farem canvis al minut 60, va. Què més? Oita, aquest per aquest, no? I després canviarem aquest per aquest i ficarem un 4-3-3, 3-4-3, va. Sí. Aviam, això... no, això així sí. I després he canviat un, vale?
Sí, ficaré aquest per aquest, no? Què us sembla? Doncs va, apliquem. I anem a veure el xut de falta. Ai, el travessanyo. Promet, aquest porter promet. Va, una victòria al minut 75 de la segona part. Aviam que no ens no, hem estat a punt de marcar. Porteres, no, vamos. Va. Minut 85, tenim d'aguantar el resultat, com si, xut. No ha ido por qué poquito. No, que no ens facin la jugada mestra, que falla. Minut 87, estem de punt de... quasi ens empaten. 89, que no ens empatin. Vamos, acaba el partit ja, àrbit Laura, portaràs. Otra vez, El Salvador. Vamos, hem guanyat, vamos, el primer partit de Lliga ganado, vamos. Tot a favor nostre, menys la possessió, però anem a seguir, continuar. Vamos, equipo, mira, anem quart, nano, conferència, aviam què passa, estoy furioso. ¿Y eso qué dius? ¿Tú estás loco o qué? No, així no, tu. Què? Sí... Per què? No s'hi han guanyat, capullo. ¿Veus? Va, lucharemos al siguiente, clar que sí. Vamos. Va. Bueno, bien hecho por tu primer triunfo, Yuritashi. Qué bueno, por fin ganas. Sí, señor. Es algo sobre lo cual crecer. Sigue con el buen trabajo. Grande. Sí, señor. Va, anem a avançar el temps. Solo para hacerles saber que oí a Lescano en la conversación con otros jugadores esta mañana. Él estaba criticando el estilo de juego y métodos de entrenamiento de Kini. Doncs aquest jugador així, entrenador principal, content. Hòstia, que sí, tío, que sí. Advierte que el comportamiento de ciertos jugadores como juegan negativo en el grupo, ¿no? Molt bé. Programa de entrenamiento, manteniendo, no. Defensiva tampoco. Anem a con posesión, va. Y ya está, ¿no? Va a regresar y avançar el temps, va. Aviam què diuen. Bustos, va, pel partit, aviam si tornem a guanyar, nanos, Va. Pesau amb l'alineació aquesta, Pesau, muy pesau, t'ho dic en sèrio, tio. Va, jugarem amb... jugarem amb 5 defenses, tal com diu ell, doncs va, comienzo partido, va. I que faci canvis ell i ja està, no? Doncs no. Cuidado, hem estat a punt de marcar. Va, al centre, parada un altre cop. Ojo, el xut! El rebot! Parada, doble parada. No està passant res, minut 11. I ens estan a punt de marcar.
Ai, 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 por qué poquito, no? Vamos, vamos. El centre aquest... Sort que són dolents, tio. Va, el xut. Bueno, va, 26, I... Quina parada, tu. Aquest porter és boníssim. Sort que són dolents, tio, ja us ho dic, Cerro, no. No, Lis. Que xutin. No arriba, no té velocitat. El xut, parada del porter, nano. Quin porteràs que tenim aquí. Bueno, va. Meitat de... Bueno, fer primera part i... Lucem gent, doncs... Va. Anem a continuar. I el minut 60 o alguna així canviaré. Ui, el xut. Se n'ha estat a punt de marcar. Vale. El xut a falta. Ojo. El córner. No ho deixis morta, treu-la, portaràs. Minut 52. Si no fan res, tindré que canviar... Ai. 1060 canvis, Falta un minut. 3, 2, 1, canvis. No, que no, ho portaràs, tu. Va, ficarem el 4-3-3, vale? I canviarem. Fantàstic, tu. Aquest per aquí, vale? I ficarem aquest aquí. Ficarem aquest aquí. Després canviarem aquest aquí, vale, i després em sembla que aplicar, no? Què, farem canvis o no farem canvis? Ojo! Porter, què? No s'han canviat, no? Cabrons, tio, és que és una merda, tio, això. Joder. 4-3-3, sí senyor. Va. Ficarem aquest aquí. Després ficarem aquest aquí. Ficarem aquest aquí. I ficarem aquest aquí. I en teoria... Ja està, no? A aplicar. Per què no s'apliquen, tio? Com Déu? No entenc, tio, això de puta merda aquesta. Cago en Déu, hacer cambios, va. Tio, joder, contraatac, va. Ficarem canvis, tio, és que em toca la polla, tio. No em sortirà res, tio, cago en Déu. Hòstia, 4-3-3 vull. 4-3-3, sí senyor. Després ficarem aquest per aquí, vale? Sí senyor, vale? Aquest per aquest. Aquest per aquest, vale? I aquest per aquest. Cago en Déu. I ficaré... És que tots estan jugant bé, tio, saps? I ficaré aplicar. Està ratllant ja, tio. Faci-ho que els surti de la polla. Cago en Déu. Puta merda ja, tio, saps? Per què no es fan canvis? Portaràs, tio. Sort de tenir... Per què, tio? Va, home. Joder. Ja està, home. Saltar ja està, tio. Ja hem perdut, no? Va, home, va, tio. Tio puta, tio, és que no ha fet els canvis, tio. Cago en Déu. Quan li demano, no ho fa, i quan... Sí, va, home, tio, és a prendre pel cul, tio, que no m'has deixat fer canvis, tio.
cabrón. Joder, tío, no te jodes. Va, tío. Joder, va. Tío, és a cagar, tío, va. Tío. Sí, un robo. Aquest partit és un robo, tio. Un robatori, tio. Mare de Déu, tio. Home, va, tio. Joder. Ja està. Molt bé. Bé, tio. Sevilla, Anderson, Paris Saint-Germain. Continuem. Últim partit i despedeixo aquest vídeo. Vale? Va, hòstia, vull marxar aquí amb una victòria, si puc. Va. Concentració i que tot em surti bé, vale? Va. Pesau, tio. Pesau. Muy pesau, muy pesau. Sí. I ficaré ja titular tota la gent que vull ficar titular, vale? Així no em tocarà els ous, tio. Fill de puta. Cago en Déu. Home, va, tio. A cagar, tio. Home. Ficaré aquest aquí. Aquest aquí. Vale? Aquest aquí. Aquest aquí. Aquest aquí. I aquest aquí. Vale? I després de porter tenim en Moura, que és boníssim, tio. Va, tenim de guanyar, tio. Va, home. Enviar, continuar. Moura, vale. Me gusta. 12-11, ojo, Un partit intens, tio. El primer portaràs. La veia dins, tio. El cop de cap. Quin portaràs tenim aquí, per favor. Fotre salvada més. Quines parades, tu. Escolta. Mira quina parada. Fuà. Què, nosaltres no ataquem o què? Capullo. Va, home. I nosaltres? Fuà. Puà, portaràs. Portaràs, tio. Tenim portaràs a l'equip, tio. Puà. No ho saben ni ells el que tenen de porter. Xut, va. Go. Ha marcat Yuri. No, fora de joc. No. Si no, tu... Va. Uy, qué poquito. Fua. De què ens estem salvant? Entre el porter i que es tiren a fora, madre mia, mira, recupera. El frontal de l'àrea. El córner, cop de cap. No deixis, què em portaràs, nano? Us estic dient que què em portaràs, tio? Mare de Déu, senyor, quines parades. Va. El xut. Cop de cap. Uah. Minut 41, va, última. Que just. El rebot. Ai, tio, sense angle i xuta, tio. Tens de centrar. La veia dins, tio. Bueno, va. Sí, continuem. Va. Hola. Hòstia, han expulsat un del seu equip i m'han marcat, tio. No, tio. Fots, tio. Anciado no. Presión alta, després agresivo, estilo de juego, no, contraatac, va. I ficarem canvis, no? Ficarem aquest.
ens han expulsat. Un jugador, cabrón! Fotis, joder. Vale. I... aplicar. Ara sí? No t'entenc. Portaràs, quina defensa i quin porter, tio. Llàstima, tio. Joder. Un empat, ni que sigui un empat, tio. Va, home. No deixis, aquí. Fuà. Nosaltres tenim de fer bon joc, No, ja està. Ens han marcat, tio. Cabrons! Saltar el partido, no? I hem quedat 2-0, tio. Joder. Tio! Quina ràbia! Doncs, nanos, anem a continuar una mica, però que, tio, que no, tio, no, fotis, tio, no. Aquestes derrotes que fots, tio. Home. I ara què anem? 300, amb 3 punts, va. Ellos estan... No, ni molt menys, tio, Ya contento por los muchachos brillantes, la semana rendió... Sí. Això no et dic pas que no. Va. Doncs, ja... Hòstia. Vale, doncs aquí deixarem el vídeo, deixarem el capítol 3 per aquí i... demà se viene el capítol 4, número 4 ja, nanos. Doncs vagi molt bé, cuideu-vos i que Fumeta Team està a tope. Vamos! Vagi molt bé. Bueno, tancarem per aquí.